gracias. Así. Saluda, Yago. Ya paró, ¿eh? L'he vingut a fer per veure, per descobrir coses diferents que camí de cavalls. Bueno, la veritat que està molt bé, tornant a sortir de la moda, i ha estat pues, un curs diferent, corrent sos per allà dins la primera 2,5 km, i després per la part de fora, de darrere de l'esport de mot, per darrere, que ha estat diferent i un circuit dur, exigent, amb 200 positius passats. El primer ha sortit és que ha fet quart, i fins al quilòmetre 4 no l'he cuit, i després ja ha estat un mano a mano, i després ja m'he anat, i darrere pues, sabeu que l'han cuit, però la veritat que ha sortit fort de principi. Duim 9 edicions, exacte. He corregut una sa curta i 8 sa llarga, i totes amb victòries, la veritat és que no es pot demanar més. Estic intentant aguantar ritme, perquè, bueno, vulguis o no, els anys ja comencen a notar-se, són 46, i l'important és seguir estant aquí i quan anem a Menorca, xalar molt.